com sabeu, així vam pensar la Legió Còndor. El 25 de maig va ser el primer bombardeig així del 38 a Benassal i va ser un bombardeig inesperat per a nosaltres. Encara que el front no estava massa lluny, ja havien entrat a Vilafranca, per exemple, i estava per Tiris, diguem, i per Ares, prop d'Ares, no al poble. Així la gent estava vivint molt tranquils. Estaven tots, hi havia refugiats, hi havia uns 2.000 i pico persones al poble, entre refugiats i gent del poble, i a les 7 del matí estaven tots dormint. Hi ha gent, tenim testimonis, que ens conten que a les 7 eixien de casa i se n'anaven al bancal. I això a les 7 i mitja, estan a un quilòmetre del poble, anant cap a la direcció de la carretera Vilafranca, va veure tres avions que arribaven per així, pel nord, diguem, anaven cap allà, van pegar la volta i van vindre cap al poble. I aquests avions van bombardejar, se van tirar en picat i van soltar tres bombes molt grans, que se veien grans, este mos conte, com un home vestit de negre, una cosa gran. I eren tres bombes dels Stuka, de bombardeig en picat, avions de bombardeig en picat, bombes de 500 quilos. Resulta que aquestes bombes eren experimentals. Els avions encara no estaven preparats per portar bombes tan pesades, però volien veure els efectes destructius d'aquestes bombes de 500 quilos. Entonces van triar aquests pobles, que eren els primers pobles republicans en direcció sud, a l'interior, i més prop, diguem, del seu camp d'aviació, de l'aeròdrom de la Sénia. Entonces, així al poble, el dia 25 de maig, la gent no s'hi va esperar, estan tots en les seves cases dormint tranquil·lament. Van tirar soles tres bombes, així al carrer Major, diguem. Curiosament, totes al carrer Major, que són les cases, en teoria, més riques del poble, i prop de l'església, per exemple. Entonces, aquestes tres bombes van fer almenys 14 morts, que tenim controlats, sense comptar massa soldats que puguen llevar republicans, que tampoc n'hi havia tants soldats al poble, però igual n'hi havia 15 o 20 soldats. Sabem tres soldats morts, i el resto, 11 del poble. El que fem és un recorregut explicatiu sobre aquests bombardeos, els efectes que van tindre destructius, per exemple, a la placeta, la plaça de l'Ajuntament, que avui en dia és una plaça molt gran, se diu, nosaltres la coneixem encara com la placeta, perquè antigament era una placeta de, a lo millor, no sé, 5x5 o 5x6 metres, i ara és una plaça de, no sé, 80x20. Tot això eren cases que van quedar completament arrasades i que no s'han reconstruït mai. Després van ser expropiats els terrenys sense pagar res més que l'expropiació als propietaris del terreny, van perdre tot el que tenien i se va fer la plaça de l'Ajuntament i l'Ajuntament mateix. Després se va perdre la sala de la vila, la casa de la vila de l'Ajuntament antic, se va perdre totes les cases, així una casa del tancat de Vallterra, que és una casa senyorial de tota la zona, de tota aquesta part del poble que era privat, en el nord de Vallterra. I després, en el segon bombardeig, van acabar de bombardejar l'església, que va quedar completament destruïda, la plaça de Bous, totes les cases de la plaça de Bous, i tot això, encara que no podem afirmar documentalment que sigui així, pareix clar que és majorment per provar els efectes de les bombes de 500 quilos i la capacitat destructiva d'aquestes bombes, que probablement serien millorades després d'aquestes proves als quatre pobles, Benassal, Ares, Albocàsser i Villarrecans. Evidentment els alemanys tenien molts informes, totes les coses que van fer durant la Guerra Civil, ells van provar sobretot armament i ho van documentar molt. Ara bé, la major part d'aquesta documentació s'ha perdut, molta d'ella va ser distribuïda a diferents ministeris alemanys i coses així, i durant els bombardejos de la Segona Guerra Mundial se va perdre la major part del material. De la Legió Còndor, dels informes estos, actualment a l'arxiu de Friburg queden unes 40-50, crec que unes 40 informes, bàsicament, d'informes de missions. Este, en concret, és una carpeta d'unes 50-60 pàgines, en 70 fotos, que se titula Imágenes de los efectos de las bombas de 500 kilos en los pueblos de Albocàsser, Ares, Benassal y Villarrecanes, lanzados de los Junkers 87A. Entonces es una carpeta que está muy bien documentada.
conté, per exemple, fotos dels quatre pobles, per exemple, en el cas de Benassal, vam marxar el dia 25, tenim una foto del dia 24 a la 1:30 del matí, de migdia, feta des d'altura, des de gran altura, 3.000 o 4.000 metres, tot el poble en els bancals i tot, i el poble centrat, se veu tot el poble estructurat des de dalt. Després, vam marxar a les 7:30 el dia 25, a les 8:30 tenim una foto, una altra volta, des de gran altura, del poble, on estan marcats els impactes de les bombes a on han caigut. El mateix repetit pel dia 28. Abans del dia 28, algunes fotos, i això no sé si n'hi ha d'abans, però bueno, immediatament després del bombardeig, una hora després, una altra vegada una foto aèria on marquen els objectius alcançats, els impactes. Després d'això, una volta ja el front va passar, el dia 20 de juny, van vindre els mateixos que havien fet l'informe per fer fotos aèries a baixa altura. Tenim fotos des del nord, sud, oest i est del poble, on se veu tots els impactes dels bombardejos des de diferents punts de vista, i fotos a peu de terra en càmera de mà dels forats i les cases trencades. Això pels quatre pobles igual. A més, per ares tenim fotos d'un altre avió que feia fotos en el mateix moment del bombardeig. En el mateix que estaven, en el moment que estaven tirant les bombes 500 quilos, hi havia un altre avió d'observació que acompanyava aquests avions i feia fotos de les columnes de fum i tot això del moment del bombardeig. O sigui, és un informe molt detallat i jo crec que singular. No crec que això ho farem per a tots els atacs que van tindre, que van fer els alemanys. Això és el local de la Folla de Sao Paulo.